Hi ha moltes raons per investir el doctor Bricall, doctor honoris causa per la Universitat Ramon Llull. Una d'elles és que Josep Maria Bricall va ser professor de SADE del 1961 al 1969-70. És el començament de l'escola. Anys difícils, l'escola podia anar endavant o enrere. No era fàcil crear un títol privat que no existia a Espanya en una escola privada. Permetin-me que expressi abans que res el meu sentiment d'agraïment a la Universitat Ramon Llull i a l'Escola Superior d'Administració i Direcció d'Empreses, ESADE, per l'honor que avui m'atorguen al concedir-me un guardó que m'enorgulleix per molts motius. Sobretot perquè pel que ESADE ha significat en la meva vocació universitària, per les amistats nascudes a redós d'aquesta casa, que tant m'ha ensenyat i tant m'he esforçat a aprendre. Una de les moltes importants aportacions que el doctor Bricall ha fet a Catalunya en general i al sistema universitari en concret. I ho dic no només com a rector que va ser de la Universitat de Barcelona, ho dic també per les seves contribucions al moviment associacionista universitari europeu. El doctor Bricall en va ser un dels pioners i penso que els universitaris catalans li devem molt en la construcció d'aquesta realitat actual. Josep Maria Bricall correspon a uns valors que abans en aquest país eren molt normals i potser també a fora, però que amb la història sembla que es van perdent. Els valors familiars, els valors socials, grans valors de responsabilitat.